El seu torn de rèplica. Sí, per acabar, el tema d'infraestructures, com ja s'ha comentat per diverses persones, el tema del Pla General, efectivament, és prioritari el revisar-lo amb la participació de la gent, perquè en això no estic d'acord en algun company que tenim així. Nosaltres no som partidaris de que vinga per vindre gent només. El pla estava previst per 90.000 habitants, que ja s'ha dit, i això ens pareix excessiu i el nostre model de poble seria més accessible i més poble i menys ciutat, menys gran ciutat. I per l'altra banda, per al·lusions del Partit Popular, el tema de Poeta Llorente és tan fàcil com que uno fa una projecció i té una idea de fer una zona semipeatonal i a l'hora de fer el projecte tècnic i a l'hora de fer l'execució, algú tenia que estar controlant com es feia, i suposa que, igual que tu ara no tens la culpa de que el carrer Senyera tot el món t'endropessen els volardos que n'hi ha, doncs el mateix passa. I el que has fet és deixar morir Poeta Llorente, deixar que s'estropee per a electoralment treure-li profit.